diferents experiències viscudes, diferents sensacions i sentiments que em fan recordar aquest any tan especial que ens has fet passar. Recordem perfectament la primera classe on ens vas explicar tot el contingut d'Història de l'Art. En aquest moment ja vam perdre a 3 passatgers d'aquest viatge i tan sols 7 vam ser els que ens van quedar. Valents que realment no sabíem on ens havíem ficat ni què ens separaria aquesta matèria. El viatge continua i la confiança va augmentant. Ja arriben els punts on feies aquelles bromes i comentaris tan teus. Recordem perfectament el teu "hola" per tirar-nos l'atenció o encara millor el teu "yuhu". Les bromes és un tema a part, és un tema que millor queda entre nosaltres, no creus? Com cada viatge hi ha un guia turístic. Nosaltres teníem la sort de tenir-te tu com a guia. I si fem memòria, tan sols uns mesos enrere, recordarem l'excursió pel poble o per Barcelona que no podíem aguantar el teu ritme. I diuen que l'edat es nota i que passa factura. Doncs creiem que aquí era tot el contrari, ja que qui no podíem aguantar el ritme érem nosaltres, tot s'ha de dir. A més, era impressionant com et coneixies als jocs. Mai callaves i sempre ens deies, un somriure i bona cara, nois. Aquests petits detalls són els que mai s'obliden i els que marquen la diferència. Igual que teníem un bon guia turístic, també teníem un espectacular professor. Ens ha quedat molt marcada la teva cara davant l'ordinador, amb aquella brillantor als teus ulls, intentant organitzar tota la informació que hi havia al teu cap sobre cada obra d'art. Us podem assegurar que no eren poques, Semblava la nostra enciclopèdia personal. També recordem els moments on t'agobiàvem perquè volíem tot ordenat i seguint una pauta, i els cops que ens enfadàvem quan se t'oblidava alguna característica de l'anàlisi formal o del conceptual. En resum, de tanta informació que amagatzava al teu cap, el més normal seria que t'oblidessis d'alguna cosa, no? Aquesta és una de les coses que més ens agrada de tu, la teva transparència, la teva passió per l'art, el teu humor, en definitiva, com eres tu. I no ens podem oblidar de la teva innocència, aquella que demostraves que al volcar-nos la pissarra digital ens dibuixaves les línies compositives, les formes geomètriques i mil coses més, i quan acabaves et miraves al dit com si estigués tot brut. I, tot i que tots sabíem que no, que era impossible i que començàvem a plorar de riure. Bé, tot viatge s'acaba. A vegades veus que al final, a vegades no te l'esperes. Però el que importa és la marca que et deixa, les coses que aprens i sobretot les persones que coneixes. Gràcies per permetre'ns escriure'ns aquesta història sobre els nostres viatges. Ens hagués agradat poder-los continuar i que no s'haguessin... Gràcies per permetre'ns escriure'ns aquesta història sobre els nostres viatges. Ens hagués agradat poder-les continuar i que no s'haguessin d'haver acabat així, però per desgràcia diuen que la vida és injusta. I com ja et van dir els teus alumnes del claustre, aprofita per entrar a tots els museus, a mirar cada pintura, escultura o monument, que és gratis, Joan. I segur que els podràs gaudir i tenir aquell síndrome, com es deia, així, el síndrome de Stendhal, aquell que tots els teus estimats alumnes, i òbviament els millors i preferits, els hagués agradat veure i així poder riure i sumar més moments amb tu.
s'esforçava, estava content, tenia ganes de fer coses, tenia paciència i es notava que li agradava molt el que feia. A partir d'ara jo no serà igual, perquè ell tenia una manera d'explicar les coses, de fer-se entendre. El trobaré molt a faltar, perquè és una d'aquelles persones que mai s'oblida. Joan, ja et trobem a faltar. No ens ho esperava, no m'ho esperava. Encara no m'ho puc creure, t'has anat. Qui farà les classes de socials com tu? Qui ens farà tutoria com tu? Vull que sàpigues que mai ningú et podrà substituir. Has estat un gran mestre i un exemple per a tots nosaltres. Ens has ensenyat i transmès la teva passió, molt més que la teva feina. També ens has format com a persones, ajudant-nos a reflexionar i a valorar. Només 2 anys? Doncs sí. La teva influència ha suposat que ara la teva pèrdua ens hagi deixat un gran buit. Ara mateix només et puc donar les gràcies per tot. Joan, quan et vaig conèixer primer, hi havia alguna cosa especial en tu. Una cosa que et diferenciava dels altres professors. No sé si era la proximitat que tenies amb els alumnes o la teva forma de fer-te entendre. Clara i amb aquella ironia que tant m'atreia l'atenció. A les classes, els teus coneixements i l'humor que hi aplicaves feien de socials una assignatura dinàmica i fàcil d'aprendre. Després d'aquesta pèrdua tan gran, les classes d'història mai tornaran a ser les mateixes. Siguis on siguis, que sàpigues que t'aprecio molt, que t'admiraré sempre com a mestre i tutor i que mai t'oblidaré. Liles que broten de la terra morta, mesclen records i anhels. Així comença un dels poemes més importants de la literatura anglesa, de Wasteland, la terra gastada, la terra erma, la terra eixorca. El dia 1 d'abril vam sentir com ens van arrabassar una part substancial del nostre ésser. Vam deixar un bocinet nostre allà dalt, al Puigmal. Com afirma Tia Sèriot en un altre dels seus poemes, el que diem al principi és sovint el final, i arribar al final és començar. No sé si us van i hauríem plagut aquests pensaments que veuen de la filosofia oriental de l'etern retorn, però segurament sí que hauria combregat amb la idea que la vida i la mort s'entrellacen íntimament. Perquè vivim amb els morts, i els morts continuen vius dins els vius. La mort ens interpel·la, ens ascla per dins, ens provoca l'estupefacció més desoladora i acaba deixant-nos un buit irreparable. Escrivia Gabriel Ferrater sobre la impossibilitat de recuperar el temps passat. Cap surt de la memòria no abolirà la plàcida manera de morir-se que tenen els records. Però ens rebel·lem. Sabem que no ens podem redimir del temps, que no podem endarrerir les busques del rellotge. I tanmateix ens rebel·lem. I és per això que som avui aquí. Perquè necessitem omplir un buit pregon amb el record. Perquè ens connecta pensar que sí, Antònia, com ens vas dir, el Joan era no un bon home, sinó un home bo, i tant. Se'm fa difícil de parlar de la seva esmolada intel·ligència, de la seva fina ironia, del seu sentit de l'humor, de la seva curiositat infinita que ho abarcava tot, de la seva integritat, del seu compromís amb la feina i de la seva inexorable capacitat de treball, de la seva actitud sempre flegmàtica, de l'aire de patrici que anava adoptant cada any més i de la seva obstinació, perquè també podia ser molt tossut quan volia. Costa definir en paraules una cosa tan complexa com l'ésser humà, però sobretot el Joan era un home bo. Si em permeteu, ara que, com en un bosc cremat per la pena, la perplexitat i la ràbia, on a poc van creixent petits brins d'ufanor en forma de bons records, petits potser, però també potents, ara no puc deixar de pensar en les petites coses que ens el feien tan proper. Les infinites converses que amb ell no eren mai transcendents,
com posava el braç sota el pols quan fumava, sempre Marlboro. Aquella manera tan seva de treure importància a les coses que no eren importants i de les quals el resta feia escarafalls, amb aquell moviment de canell tan característic que formava una arabesca cap enrere en l'aire i una imatge que se m'ha quedat gravada a la memòria. Unes botes de travessa, velles i gastades, que duia quan van portar l'octubre de l'any passat els nous alumnes de primer al Prat, al Parc Nou. Unes botes tenyides d'un vermell indefinit i deliqüescent, apagat. Ens agrada molt sortir a caminar a l'Antònia i a mi, em va dir, per la terra vermella de Castellbisbal i més enllà. Vau caminar molt tots dos i vau gaudir i et va estimar. Tot un exemple de com cal viure la vida, intensa i plena, feliç. I aquesta és la lliçó que intenta transmetre ens escriu en un poema molt conegut, La cançó d'Albada. Una exhortació a superar el sentit tràgic de l'existència i a gaudir de la vida. Desperta, és un nou dia. La llum del sol llevant bell guia pels quiets camins del fum. No deixi res per caminar i mirar fins al ponent, car tot en un moment et serà pres. Antònia, Lluís, senyora Paquita, gràcies. El vau fer molt feliç. I a tu, Joan, gràcies per tot. Intentaré veure el Sant Sopar, de Leonardo em va dir. Hem estat restaurant-lo durant molts anys i fa poc es pot visitar. Em vaig apuntar immediatament. La idea es va escampar ràpidament i l'endemà, un fresc i net matí de primavera, a primera hora, un grup de més de 20 persones seguíem els passos d'en Joan. Doncs ja sabeu que sempre caminava el primer, sense mirar enrere, i no era fàcil de seguir-lo, cap al convent de Santa Maria de Legràcia. En arribar, l'inevitable es va confirmar. No hi havia entrades. Tot estava reservat des de feia molt de temps. I allà, a la plaça, sense saber què fer, lamentant-nos del nostre infortuni i contemplant amb enveja i resignació com un grup de disciplinats i respectuosos japonesos tranquil·lava l'entrada sense problema i es dirigien cap al refectori a contemplar la genial obra que se'ns negava a nosaltres. Molts van decidir consolar-nos exercint de turistes i comprar souvenirs en els llocs propers per als nostres éssers estimats, que si una samarreta de l'home de Vitruvi, que si una reproducció del Sant Sopar, que si... I en aquest moment notem l'essència del Joan. On era? Algú va aventurar que havia anat a comprar tabac. Els minuts passaven i seguien sense aparèixer. Aquesta és l'anècdota que us volia comentar. En Joan, inconformista com sempre, no es resignava a no entrar i havia envoltat el convent, escrutant els murs, tantellant totes les portes
fins i tot buscant la de sortida per si podia servir com a porta d'entrada. Cap no era definitiu per a ell quan la recompensa és la contemplació de la bellesa. Cap no podia frenar un home que havia fet de la rebel·lia, sense estridència ni afectació, la seva actitud vital, com era la seva discreció i prudència. No li agradava ser el protagonista, defugint ser el centre d'atenció. Era un savi i un erudit, mai un pedant. Gairebé disculpava per saber el que sabia. Hi havia un cert rubor quan, per l'atzar de la conversa o per fortuna del moment o del lloc, es admirava i delectava amb el seu sempre encertat i ponderat comentari. Encara recordo l'última conversa amb ell, tot just 2 dies abans de Setmana Santa, sobre les catedrals que hi havia hagut a Barcelona. La seva informació era aclaparadora, dates, personatges, èpoques, estils, històries sacres i profanes, i com sempre, riques i sucoses anècdotes. Com podia saber tot això? Aquest era el Joan. La rebel·lia, la discreció, la humilitat i un vaig saber era connatural a ell com era la ironia. Però això no minvava gens ni mica la seva manera educada i respectuosa de dirigir-se als altres, sempre disculpant-se i demanant perdó si coincidies amb ell a la porta del departament o si intentaves passar per darrere d'ell mentre corregia infinitat de làmines i dossiers o apuntava a la seva llibreta les notes de l'última entrevista de la tutoria. Sempre estava disposat a servir el pas i disculpar-se. Pura amabilitat i consideració. Trobarem molt a faltar la seva manera peculiar i sempre diferent de veure i interpretar les coses. Ell sempre era com una alenada d'aire fresc en un món on la sensació de la ignorància es considera de bon gust i l'utilitarisme i pragmatisme envaeixen tota forma de vida. I avui, que estem aquí per recordar-lo, per rememorar els moments que hem viscut junts i el llegat que s'ha deixat, crec sincerament que el millor homenatge és recollir el seu testimoni, la seva lliçó de vida i el seu amor desinteressat per l'art, per tornar a il·luminar el món amb la seva torxa. Si algú, alguna vegada, us pregunta per què ha de servir l'art o la bellesa, recordeu-vos del Joan i responeu, des d'aquest moment, des del dolor de la seva pèrdua, que l'art serveix perquè hi hagi persones com ell, que l'art i la bellesa justifiquen per si mateixos, la qual cosa podrien descobrir sent sensibles i estan a l'altura de les exigències. I que no només hi ha obres d'art belles, també hi ha bellesa en els paisatges de la natura, en les veus i en la música, en els bells pensaments i en una personalitat harmoniosa com la d'en Joan. I després d'explicar això, pregunteu si es pot viure sense bellesa. Si una vida sense bellesa és una vida autènticament humana. I si us diuen que l'art, bellesa i vida són inseparables, llavors, en aquest just moment, i només llavors, haurem agafat veritablement el seu testimoni. Serem dignes del seu llegat, participant del seu entusiasme per aprendre i descobrir la bellesa en tota obra humana. Gràcies, Joan, per recordar-nos-ho. A reveure i una forta abraçada allà on siguis, els teus companys del Departament de Socials. Would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? Our time is wrong. Carry on, 'cause I know I don't belong here in heaven. If I saw you in heaven, would you help me stand? If I saw you in heaven, I'll find my way to night and day, and I know I just can't say
de sobte, fugaç, passa una vinya, que és el llampec d'alguna veritat. Seria un error baixar del tren, perquè llavors la vinya desapareixeria. Estimar és un lloc, i sempre hi ha una cosa que m'ho desvela, un terrat llunyà, aquella estrada buida d'un director d'orquestra, només amb una rosa, i els músics tocant sols. La teva cambra, quan s'alçava el dia. Per descomptat, el cant d'aquells ocells al cementiri un matí de juny. Estimar és un lloc. Perdura el fons de tot. D'allí venim. I és el lloc on va quedant la vida. També l'Antònia, regirant entre els llibres i rumiant alguna cosa que potser ell ens hagués volgut dir, ha escrit unes ratlles i una cita que pensa potser a ell li haurien agradat. Sempre deia que no li agradava treballar, que ell el que volia era aprendre sempre, estudiar contínuament. Però a casa no hi havia tardes, ni dissabtes, ni diumenges en què l'ordinador parés de buscar aquell detall d'un quadre, d'una escultura, d'un edifici, un vídeo, una pel·li per tutoria, llibres i pols per tot arreu, i un piano on poder abocar alegries i també frustracions. El Joan sabia gestionar el seu temps i els seus volers. Tot i estar algunes vegades a punt de llançar la tovallola, sempre hi tornava. Sempre volia, intentava millorar el que havia fet per fer-se comprensible, entenedor, per despertar en els seus alumnes la voluntat i les ganes d'aprendre, que pel Joan era sinònim de viure. I entre les seves dèries ocupava un lloc predominant la creació artística. No ha pogut acabar de llegir-lo, però a la bossa hi duia El misteri de la creació artística, de Stephen Swift. De tots els misteris de l'univers, cap de més profund que el de la creació. El nostre esperit humà és capaç de comprendre qualsevol desenvolupament o transformació de la matèria, però cada vegada que sorgeix alguna cosa que abans no havia existit, quan neix un nen o de la nit al dia germina una planteta entre els terrossos de terra, ens ven la sensació que ha esdevingut quelcom de sobrenatural, que ha obrat una força sobrehumana, divina, i el nostre respecte arriba al seu màxim, gairebé diria, es torna religiós, quan allò que apareix de cop i volta no és una cosa perible, moridora, quan no s'esvaneix com una flor, ni mor com l'home, sinó que té força per sobreviure a la nostra pròpia època i a tots els temps a venir. La força de durar eternament, com el cel, la terra i el mar, el sol, la lluna i les estrelles. El Canudis no tenia ni presentador, ni presentacions, ni discursos. I no n'hi havia perquè ens feia l'efecte que no feien falta, que no ens calien. Tot el que volíem dir sobre el Joan s'ha dit en forma de poesies, en forma de cançons i de música, en forma d'imatges, en forma de paraules. Aquest és un acte que no té un organitzador. L'hem muntat entre tots, els que esteu aquí, els que estem a dalt, i altra gent que ens ha gustat la seva companyia durant aquests dies. Malgrat tot, jo vull agrair de tot cor a totes les persones que heu vingut avui aquí i a totes les persones que s'han passat hores i hores i hores preparant tot el que heu vist i ho heu escoltat en aquesta estoneta. No us en faríeu creus, o potser no, perquè veiem tota la gent que hi ha aquí, doncs veiem quants amics i amigues té el Joan. Quanta gent ens ha dit que volia participar, que no li feia res estar-se una tarda, o 2 o 3 o 7, fent un muntatge de vídeo, un muntatge d'imatges, assajant, i hem hagut de retallar. Hi ha hagut gent que ens ha dit, mira, no volem fer l'acte massa llarg. A tots, moltes gràcies per estar aquí. Tenim alguns records que volem donar a l'Antònia quan acabi l'acte, escrits, dibuixos, alguns els porto aquí a la mà, i simplement dir-vos que gràcies, adeu, i que ens queden molt més que records. Gràcies.